Com comences? Primer, abans de venir, quan ho va dir el David, vaig dir un sí ràpid. Després, en veure com ha anat desenvolupant les coses, t'ho acabes plantejant, què faig jo aquí? La meva dona està acollonida, la meva família també, i és veritat, és verídic. Però finalment dius, mira, sóc un docent, la gent coneix la meva trajectòria, quasi 30 anys en aquesta ciutat, formant alumnes, tinc el goig i l'orgull de tenir alumnes de tots els partits polítics, en nombre uns quants, perquè me'ls estimo personalment, malgrat la nostra diferència política, el Carles Castillo, com a alumne, el David Roca, que està, és del PP i tal, per tant, que a mi ningú em podrà dir mai que he manipulat un alumne. I número dos, perquè són els cursos més propers, perquè amb algunes tertúlies s'ho pot arribar a dir que si manipulem o no manipulem. Tampoc vinc aquí per parlar sobre morbo, perquè no sóc la persona més adient per parlar sobre què va passar el dia 1 d'octubre, perquè vaig tenir la gran sort que nosaltres no ens van entrar a l'institut el dia 1. O sigui, tampoc ja li vaig comentar, el David puc venir, però potser haurien de ser els de el Col·legi Tarragona, l'Institut Tarragona, els de Camp Clar, els d'altres llocs. I puc venir perquè jo sí que vaig viure les coses prèvies, no? Veu que molta gent doncs, no gosa venir, dic, bueno, ja vindré i faré el que bonament pugui. I és una persona que no m'agrada categoritzar, mai ho he fet, ni un ni ho faré ara. Per tant, començaré perquè és molt probable que dins de la sala hi hagi algú que estigui prenent notes per a les persones que estan vivint aquí darrere, en som molt conscient. Però si a l'hemeroteca en poden veure, diré el mateix. La primera cosa que sempre he dit, no podem categoritzar, no podem demonitzar fàcilment, perquè és molt senzill, i amb els mitjans, clar, jo he vist l'evolució dels últims 30 anys, en tinc 52, al començament fer qualsevol escarni, qualsevol cosa, quedava reducte a un pati, a un poble, a un barri, clar, amb els mitjans, els mass media, això, tu escrius qualsevol cosa i es viralitza, fins i tot no hi ha partits polítics o altres llocs que hi ha bots, no? Ja és a dir, hi ha un ordinadors que també hi ha missatges que no fan ni persones. Per tant, la primera cosa que diré és com si jo digués ara que els veïns que tenim aquí darrere tots són pederastes. No. Els policies són dolents? No. Els defenso aquí i a Katmandú. És a dir, em mereixen el màxim respecte als quatre cossos de la policia. I començo per l'Ordre de Policia Nacional, la Benemèrita, Policia Local i els Mossos d'Esquadra. Per què? Perquè si llegim per què serveixen, que diu, són encarregats, cossos encarregats de vetllar pel manteniment de l'ordre públic i la seguretat de la ciutadania i els seus béns, perseguir els delinqüents i posar-los a disposició dels jutjats. És que tots hem d'estar d'acord. Per tant, convenço per aquesta premissa. Això sí, a tots els gremis hi ha gent bona, excel·lent, dolents i tal. Per tant, jo defenso i continuo defensant a ultrança els quatre cossos. El que sí que jo puc dir, i empalmo una mica amb el que jo volia explicar-vos, és que aquests cossos sempre estan supeditats, evidentment, amb uns ordres polítics. I aquí sí que podem començar a discrepar una mica. Tu pots manar una ordre i tu executar-la. I jo sí que puc, perquè ho vaig comprovar a la pròpia pell, amb els meus companys, que alguns membres d'alguns d'aquests cossos van executar l'ordre, que és normal, perquè són cossos que ho han de fer, i sembla ser que fins i tot hi van gaudir fent-ho. Aquest, per mi, és el gran canvi, perquè també conec, perquè aquí al costat tenim fills de guàrdies civils, de policies locals i tal, i us puc assegurar que moltíssima gent va patir molt, familiarment, els pares, les dones, la família. Vale? Per tant, contextualitzo, és a dir, els cossos amb mi, en principi, cadascú fa bonament el que pot, i de la millor manera que sap fer, però després això és veritat, sí que es veurà que una part minúscula o no, jo no hi posaria la quantificació, el que va semblar, nosaltres què ens va passar, no es van entrar el dia 1, però es van entrar dos o tres dies abans, ja ho veuré per la televisió, no cal ni fer. A mi el que em va molestar més personalment és que en el moment que estàvem preparant, nosaltres érem escola oberta, i estàvem preparant tot allò que volíem fer a la ciutadania, el diumenge, perquè nosaltres vam obrir, jo repeteixo, no sé qui va obrir l'institut, ni m'importa. Perquè jo vaig rebre ordres, allò era una seu, perfecte. L'únic que podia fer com a responsable màxim del lloc és ajudar a la ciutadania que digués les coses al màxim de possible. I així com vam fer-ho. I és així com durant tot el dia, i alguns ho veu veure, la nostra preocupació era que les persones que estiguessin allà, que volien en aquell moment doncs, exercir el seu dret a vot, doncs, hi havia unes cues llarguíssimes, que estiguessin assegudes, que tinguessin una mica d'aigua, vam humanitzar la feina. Però dos dies abans sí que, evidentment, ens anàvem perseguint, ens anàvem fent, i la meva experiència que del moment pitjor que vam passar és quan van irrompre el divendres, i el van irrompre 21 policies, jo només en vaig veure 8, perquè estaven desplegats al pati, feien la seva feina, que consti, feien la seva feina. Entren allà i almenys
dels 8 que jo vaig veure, dos o tres no feien res, però dos es van comportar per mi amb excés d'autoritarisme. És a dir, els altres no. Si un altre dels policies, no puc dir el nom, perquè evidentment no portaven nom, anaven doncs, un amb un buf i tal, però un evidentment es notava que tenia doncs, un excés de Red Bull com a mínim. I a més el que em va molestar més era la manera vexatòria. Llavors això sí que ho recordaré per tota la meva vida, perquè jo entenc que ells tenen la seva paper. Això és el joc del gat i el ratolí, m'imagino. Si saben que hi ha eleccions, és normal. Ara, irrompre armes en mà i que t'entrin amb un buf, que et vexin, que t'empenyin, que no sé què, i que et diguin dues frases dignes del Polònia. Jo et pregunto, vostès què necessiten, què volen? Tranquil, sóc la màxima autoritat, tal, amb un buf, tu ja lo sabes, no, no lo sé, què volen? La papeleta i la papelera blanca. Això és verídic, eh? Papelera blanca, clar, dius, home, papeleres, jo, clar, en aquell moment hi havia molt nerviosisme, gent fent teatre, estaven preparant les sales, però doncs t'has de mantenir, tinc la capacitat normalment de mantenir-me molt fred en situacions de molt d'estrès, bueno, fas una mica de broma perquè veus que anaven molt nerviosos, dius, no, no, però perdona, aquí l'únic blanc que tenim són les capses del club de lectura de cada classe. Diu, el que més és gris, cada veus que pugin de to, comencen a insultar, però és igual. El resum no calia explicar, però alguns potser ja ho heu vist, és a dir, a mi el fet aquest de vexar-nos, d'humiliar-nos, i l'únic que vaig dir és que era tan fàcil com entrar aquí, i jo us demano, la manera que heu entrat, un ordre judicial. No la teniu, parlem-ne, jo puc entendre si vosaltres entreu i dieu, escolta, dejémonos de juegos, mañana aquí tengo que revisar. Bueno, pues parlem-ne. Però no, la manera com a 20 alumnes menors i coses d'aquestes no era el millor exemple amb un buf en mà i amb símptomes d'estar molt nerviosos tots. Es van combinar, vam tenir la sort que almenys una de les persones responsables doncs va fer sortir tothom, quan vam trucar a la policia, bueno, al 112 i a la policia, es van enfadar perquè vam trucar als Mossos d'Esquadra, perquè la policia ja estava allà, però això són anècdotes. És a dir, el fet aquest és el que em va fer reflexionar després i dir, ostres, ara he entès una cosa quan estava a la universitat que vaig entendre, no havia entès mai el Max Weber. Max Weber és un sociòleg, l'any 1919 va ser un llibre que es diu, sempre m'oblido, la política com a vocació, i vaig entendre llavors, ostres, he viscut una cosa que al carrer no m'havia quedat clar. Soc especialista en principi en nazisme i en camps de concentració, estic a l'Amiguel de Mauthausen, o sigui que parlo tot aquest fet, però clar, no m'havia remuntat mai al segle XIX, als principis. I vaig entendre el que deia, no? I veureu com està molt ben contextualitzat. Arriba un moment en què, quan tu vols exercir el teu dret a de conquesta o el teu dret de mantenir un espai físic, el senyor Max Weber, el 1919, per tant, d'aquí dos anys farà 100 anys, va dir que hi ha un terme alemany molt germànic, això és com són, Gewaltmonopol, no? Gewaltstaates, que seria com el monopoli de la violència, aquesta paraula tan germànica, i és el monopoli en l'ús legítim de la força física. Ell va definir l'Estat com a qualsevol comunitat humana que exitosament reclami el monopoli de l'ús legítim de la força física en un espai físic. Per tant, l'Estat com la descriu? Com una organització qualsevol que exitosament garanteixi o garantitzi el dret excloent a utilitzar la violència física directa contra els membres del seu domini territorial, amenaçar de fer-la servir o autoritzar a tercers a entrar-la. 1919, ja veieu després, no? Justament quan hem acabat la Primera Guerra Mundial. Aquesta definició de DDR implica, en el seu temps, una correspondència essencial entre el poder sobre un territori i l'Estat. I és un monopoli, segons Weber, que s'havia d'assolir mitjançant la legitimització. Això que tant de bo que està avui en dia, no? Legitimitat, si és legal o legítim. Llavors la teoria, ella que deia, és que aquest estat només es pot ser estat, i us sonarà la situació actual claríssimament, hem d'anar sempre a la història per entendre'ns, és que només podem ser estat si el seu personal administratiu pot assumir i anunciar exitosament un monopoli en l'ús legítim de la força física. En alemany, das Monopol, legitimen physischen Zwanges, per fer que la seva llei sigui complerta. Això és claríssim. Per tant, aquesta concepció de Weber, que va estar aplicat en model teòric, per demostrar la seva duplicitat, en tant que l'ús de la força per part de l'Estat i el precondicionant de la seva monopolització, és beneficiosa des del punt de vista del benestar social. Vale. I ara dic la frase clau. Tot aquest rotllo és per dir un estat
si exerceix el control físic en un espai físic és estat, si no, evidentment, no, només cal dir, no, no sabem si som república o no ho som. Però molt clar va dir una cosa al Weber que jo crec que és el que se'ls va escapar als polítics del segle XXI, és que ara bé, els efectes positius del benestar, depenent del fet que l'estat sigui suficientment benèvol i no contrari als seus ciutadans. Repeteixo, l'estat, que és el pare autoritari, és el que ha de ser suficientment benèvol i no contrari als seus ciutadans. Aquí és on potser podem trobar, no?, en què entrem en una discrepància en les maneres com es van tractar, doncs, la prèvia del dia 1 d'octubre, l'1 d'octubre i el següent. Això ho entronco també en el fet que què busquem la societat? Busquem viure, busquem millorar el nostre futur, volem viure el nostre present. I això només se pot fer quan hi ha unes normes, i això ho tinc claríssim, hi ha unes normes que hem de secundar, perquè si no seria una autarquia, això seria un caos. Però jo sempre dic que la Santa Constitució no és la Santa Bíblia. La Constitució és un escrit d'humans, fet per humans, perquè un col·lectiu pugui viure millor o regir-se segons unes normes. I jo crec que primer que tot ens hem de posar d'acord, clar, i aquí és on quan entra la contradicció entre si és legal, legítim o tal. Jo puc entendre, clar, estic en el lloc pitjor per parlar de dret, perquè jo només soc un ciutadà de peu, estic a l'il·lustre Col·legi d'Advocats de Tarragona, per tant em podran pegar d'hòsties fins a l'infinit, però com a ciutadà, clar, quan llegeixo l'article 510 del Codi Penal, no, del que són delictes, i m'esborrono, perquè veig que l'article 510 no s'aplica tot arreu igual. Perquè diu molt clar, no, que si tu ets negacionista de la història, ataques a la gent per els seus pensaments polítics, religiosos, ètnics, racistes i tal, doncs en principi pots anar uns quants anys a la presó. Clar, llavors jo no puc entendre que hi hagi una manifestació de 50 quilòmetres de sortida de Madrid cap a un lloc que no nombraré aquí, perquè no hi ha constància, amb esvàstiques, acompanyat i tal, i que això no sigui exaltació i negació. Llavors, això a mi com a ciutadà em preocupa. I vull deixar molt clar que parlo una mica, jo com a docent, no el Martí Franquès com a docent, que quin és l'objectiu dels instituts de l'escola catalana? Educar, transmetre coneixements al màxim que puguem, lligat, evidentment, amb valors. Si no agafem nosaltres transmetre coneixements amb valors, el que farem és crear robots, i això no ens interessa. I quan aquests dies, a més, empalmem que com a ciutadà veig que se'ns ataca com a manipuladors, evidentment que són manipuladors, i queda constància, clar que són manipuladors, perquè saber que és manipular és moldejar, agafar fang, agafar plastelina, moldejar el nostre jovent, perquè jo el que pretenc, ho he intentat fer amb el meu fill, només en tinc un, i la meva dona i jo hem intentat fer això, manipular en el bon sentit de la paraula, donar-los que eines perquè pensin, eines perquè sàpiguen guanyar-se la vida i si poden amb allò que els agrada, millor que millor, i fer el màxim de retorn a la societat. Si aconseguim això, si això és manipular, estem manipulant nosaltres l'escola catalana, la de Katmandú i la de Burundi. I això és el que nosaltres hem de continuar i evidentment hem de defensar des del respecte absolut la divergència política de pensament, de llengua, de credo, de sexe i del que sigui. I si no, jo no ho faré llarg perquè els entesos són ells. Sí que voldria marcar un petit text, és un petit poema que malauradament molta gent es creu que és de Bertolt Brecht i no és de Bertolt Brecht, és de Martin Niemöller. Niemöller era un capellà que es va enfrontar amb els nazis, se la va jugar perquè ell veia que, no sé de què sona, el clero s'estava radicalitzant a l'Alemanya dels anys 30, radicalitzava molt, va acabar a Sachsenhausen i va acabar 5 anys a Dachau. I va escriure una homilia a l'any 46, que això després no sabem per què, sí que se sabem, perquè hi havia una actriu que era íntima amiga de Bertolt Brecht, que va anar recitant aquest petit poema, però repeteixo, no és de Bertolt Brecht, suposo que és de Martin Niemöller, i que es va fer a l'homilia, es va fer una sèrie de preguntes en les quals una diria què haguera dit Jesucrist. Però clar, uns feligresos seus li van dir, escolta, tot el que ha passat com ho podries resumir? Després hi ha hagut moltes versions d'aquest petit poema, no? Perquè en Alemanya es diu els nazis de comunisten holten habe ich geschwiegen i war ja kein kommunist. És a dir, quan els nazis vingueren pels comunistes no vaig aixecar la veu, jo no era comunista.
Quan empresonaren els socialdemòcrates, no vaig aixecar la veu. Jo no era socialdemòcrata. Quan vingueren rere els jueus, no vaig protestar. Jo no n'era de jueu. I quan finalment em van agafar, ja no quedava ningú per protestar. Espero que no hagués sigut dur això. Moltes gràcies.